Bon dia. Sortint del càmping. Són les 7 i poc. Avui he hagut de matinar bastant, per força una mica, perquè m'he despertat que ha començat a ploure. A les 6 o així plourà més o menys fort. Llavors he mirat la previsió i ha confirmat el que deia els últims dies, que és que avui plourà tot el dia. De manera més o menys intermitent, anirà plovent. Llavors, a la que ha parat una mica, he dit, corre, afanya't i recull tot. I així he fet, he esmorzat, m'he pres un cafè, el cafè més barat de tot el viatge, perquè era de màquina, m'ha costat £1,50 i mig. I res, avui pocs quilòmetres, 7,6 per ser concret, fins al final de la via alpina, que pel que he estat investigant és ja al centre de Vaduz, al costat de l'oficina de turisme, hi ha una espècie de pal que indica l'inici de la via alpina, en aquest cas el meu final, i això serà el meu objectiu. Després hauré de... faré una mica de turisme per allà, encara que crec que no hi ha gaire a veure, i per la tarda aniré fins a l'aeroport del Zúrich, on agafaré l'avió de tornada a Barcelona. Plou poc, però pel poc que plou, més val ficar-se l'impermeable. Bé, què explicar de Liechtenstein, no? Per donar-li una mica més de xitxa al vídeo. A veure, Liechtenstein és un país molt petit que té poca història. Al 1700, el duc de Liechtenstein, que vivia a Àustria, va comprar aquests terrenos i era una part dels varis imperis que va haver-hi aquella època, no? Després de les guerres napoleòniques es va desfer el Sacre Imperi Germànic i Liechtenstein es va trobar, de cop i volta, que era un estat independent. Ups! I a partir d'aquí ja no ha passat res més en aquest país, des del 1800, perquè a la Segona Guerra Mundial es va mantenir neutral, igual que Suïssa. Com ja vaig dir ahir, no, abans d'ahir, Liechtenstein és un país molt lligat a Suïssa i feien una mica el mateix, paraís fiscal, tal... I des de llavors no ha passat molt bé res a Liechtenstein. Al contrari que la resta d'Europa, que sempre han estat en problemes, aquí sempre hi ha hagut pau i felicitat i diners. Liechtenstein és un dels països més rics del món, és una monarquia constitucional, però, al contrari que altres monarquies constitucionals, com per exemple Espanya, on el rei no té quasi res de poder, a Liechtenstein el príncep, que és com el rei, té moltíssim poder i el 2003 inclús va fer un referèndum per augmentar el seu poder i va amenaçar que si no s'aprovava el referèndum se'n anava. El príncep de Liechtenstein és un dels monarques més rics del món. Es diu que té una fortuna de 3.500 milions d'euros o de dòlars. Una borrada. En fi, Liechtenstein, un país de gent rica, gent tranquil·la, un país maco, amb muntanyes, i que ha aconseguit la seva riquesa a base de fer trampes, però ara la gent aquí està molt bé, molt contenta, i nosaltres ens n'aprofitarem i ens passejarem un dia per aquí. Plovent massa, ara mateix. Home, si puc evitar mullar-me els peus seria tot un detall, perquè després he d'anar a l'aeroport i tenir tot el dia els peus mullats i agafar un avió una mica desagradable. M'espero a veure si amaina una mica i torno. Segueix plovent, però amb una mica menys d'intensitat, així que continuo. No deu quedar gaire ja. A veure, a l'etapa 4 vaig marcar-me 3 reptes. Repte 1, trobar uns catalans, complet. Repte 2, anar cada dia d'Aigües Majors a un lavabo, tassa de lavabo, i això ho he aconseguit tots els dies. Indica que la via alpina és una ruta que tens moltes comoditats si vols.
això és bo per una cosa i dolent per unes altres, però bueno, que ho sapigueu. I el repte 3 era trobar un cep, i no l'he trobat. I, ostres, potser no trobar el cep era una cosa que podia passar, però és que m'he trobat molt pocs bolets. No sé si és perquè no ha pogut plou, perquè les temperatures no eren adequades, perquè la via alpina no ha enviat per els jocs adequats, o perquè jo no m'he posat a buscar prou, no sé. En qualsevol cas, doncs no he trobat el cep, no he trobat cap rovelló. Vaig trobar un dia com 3 o 4 rossinyols i ja està. Coses a comentar. Aquesta setmana, dimecres o dijous, posaré un vídeo una mica amb resum, valoració de la ruta i respondré les preguntes més freqüents, no? Quant m'ha costat el viatge en total, que encara he de fer el càlcul, millor dia, pitjor dia, les típiques coses, no? Fer una valoració així una mica general, així de la ruta. I si vosaltres teniu alguna pregunta que no sigui de les típiques, perquè aquesta ja la respondré jo, doncs m'escriviu aquí als comentaris d'aquest vídeo i jo la respondré al viatge, no sé, coses de logística que us interessin, si voleu fer la ruta, tal, detalls o qualsevol pregunta que us interessi, quin material, si teniu curiositat per com ha anat alguna peça de material en concret, etc. Parada una altra vegada, plovent de valent. A veure, d'aquí 10-20 minuts a parar una mica, a veure si és veritat. De moment els peus secs, és l'important. Últim quilòmetre! Vinga! Mireu! Ja quasi som! S'ha intentat visitar la catedral de Liechtenstein, però estan fent missa i està la porta tancada, tancada. Millor no passar, estan fent missa. No passa res, he fet una ullada així de punyavia, per tant. Vale, 300 metres fins al final de la via alpina. Ja el veig. Sonen les campanes.